La Casa Blanca, als Estats Units, sortim d'Espanya, considera urgent legislar sobre la tinença d'armes després que ahir a Indianàpolis un home va matar 8 persones en un tiroteig. La portavoz del gabinet de Joe Biden i el mateix president dels Estats Units en un comunicat han tornat a exigir al Senat que aprovi dos projectes de llei que permetrien verificar els antecedents penals dels compradors d'armes. També han demanat al Congrés que els fabricants d'armes puguin ser demandats pels danys que provoquen els seus productes i que es prohibeixi la venda d'armes de guerra. Els fets varen ocórrer, recordem-ho, ahir a la seu d'una empresa de missatgeria a Indianàpolis, com vos acaben de dir. El responsable del tiroteig es va suïcidar després de matar 8 persones amb una arma de foc i la policia encara no ha descobert la seva identitat.